L'arribada de la primavera és un motiu de celebració any rere any. Aquest any, Masó Garden ha tornat a col·laborar amb Vivers Ernest per organitzar una festa de la primavera i l'agricultura ecològica oberta a tothom. La festa ha tingut lloc a les instal·lacions de Vivers Ernest a la localitat de Lliçà d'Amunt, Barcelona, el dissabte 15 de març. Ja jo diria que fa 8 anys que estem fent aquestes conferències, aquests tallers també, i la veritat és que els resultats són increïbles. Hem tingut cada vegada molta més afluència, hem anat millorant perquè hem anat veient quines són les necessitats dels clients que ens donaven dient, i la veritat el que la gent necessita o les persones el que necessitem és informació. I llavors això t'ho agraeixen moltíssim, la veritat. És un plaer poder gaudir i poder disfrutar de donar aquest suport a clients que a vegades no saben d'on treure una informació que creguin més adient. Ha estat una gran festa, que ha començat amb 2 conferències que han animat a tots els que han volgut compartir el matí amb Masó Garden i Vivers Ernest a introduir-se a l'agricultura ecològica i conèixer els avantatges de menjar de manera equilibrada i saludable. En primer lloc, Andreu Vila, agrònom especialitzat en agricultura ecològica, va donar idees i consells a tots els assistents sobre com muntar i mantenir un hort familiar ecològic partint del més important. El més important és, sobretot, aprendre a gestionar el sòl, la terra, perquè al final les plantes, el medi on es desenvolupen, és un medi que necessita que hi hagi aire i hi hagi aigua. Per tant, el que és l'estructura del sòl, la seva esponjositat, diguéssim que seria la característica principal d'un bon hort. A partir d'aquí està clar que gestionar bé la fertilització, gestionar bé el reg i les tècniques de cultiu són la base per tenir l'hort al màxim de bé possible. Després va ser el torn de la periodista Núria Coll, directora del portal online Ets el que menges, que va compartir amb els presents consells d'alimentació per viure més i millor. Una cosa de sentit comú és comprar aliments de temporada i, per tant, aprendre què és el que la terra ens està donant en aquell moment, que siguin ecològics, que siguin de proximitat, és a dir, que sapiguem que ara és el moment de cols i coliflors, però que no vinguin de l'altra punta del món, que s'estiguin fent en el nostre clima, que és molt important perquè el cos també els rebi bé, eliminar els sucres de la nostra vida, reduir molt el consum de lactis, reduir una mica el consum de carn, sobretot si és processada, optar per carn ecològica i menjar-ne molta menys, i incorporar els cereals integrals a la nostra vida com una font de combustió i d'energia substituta de l'excés de proteïna animal que mengem. Peix sí, però també en moderació i el menys contaminat. Per arrodonir la festa, els assistents van poder degustar una de les receptes de cuina saludable aconsellades per la Núria, així com comprar productes ecològics de productors locals en una fira mercat que es va muntar per a l'ocasió a les instal·lacions dels vivers. Els últims 3 anys, Masó Garden ha fet un centenar de tallers en diferents centres de jardineria de tot Espanya, assessorant els aficionats sobre temes com la cura de les orquídies, de la gespa, de les plantes aromàtiques. Més de 2.000 persones han pogut assistir a aquests tallers, que pretenen apropar la jardineria a tots aquells que tenen interès a desenvolupar un hobby que els manté connectats amb la natura i que està molt arrelat en els països del nostre entorn.